Més coses. Avui en el Video House tenim a una parella de reporters amateurs que prometen. Hem trobat un vídeo a YouTube en el que un xic i una xica, veïns de les nostres comarques, parodien les entrevistes més gracioses que els hem oferit ací, a la televisió comarcal. I la veritat és que no ho fan gens malament. Hola, bona nit. Bona nit. Hola, Hola. qui parla? Parle yo. ¿De qué? Mos pots explicar com està la paelleta? Hoy, home, primero agarren la carne y lo sofregisen y después agarren la verdura y también la tiren. Home, es muy fácil. Però podem menjar o què? Home, si la faig jo, segur que serà bona, segur. Vejo que li han posat ahí... Joni, vejo que li han posat els plats molt bons. De categoría. La Loreta és bona, veritat. De categoría, yo son menos, la Macorina més, pero de categoría. I què vol dir això del més o menys? Hoy, porque yo son menos plats, porque son menos, la Macorina més, pero de categoría. Sí, i... com està la paelleta? Vejo que li han posat ahí els plats molt bé. La paelleta está muy buena, todos los anys es bona. Todos los anys. ¿Qué día que li posen? Ja. I no sé què li posen. Ay, yo no sé lo que li posen, pero todos los anys es bona. Todos los anys. Però tot l'any és bona per què? Per l'ambient, per la caella? Ay, per la caella, per l'ambient, molt bé. Tots junts, els xiquets anirem a ballar, molt bé, molt bé. Però molt bé perquè són l'alegria de Montpegra. De Montpegra. I ara, després de la paella, què? El postre, una talla de meló? Dolce, ara hem d'esperar el dolce pel cafè. Pel cafè, el dolce pel cafè. I una talla de meló? Una talla de meló i dos whisky. I el pastel de sí? Com l'ha fet? Com l'ha fet? Pues... De filles! De filles! De nou, al mela i hojaldre. És el pasteló este que està veient així. No us privem de res, eh? Aquest és tot. No hem de menjar tot. I un que anem a fer també... Un cubata! I un cubata. I después, dos whiskies. ¿Y a tú cómo te diuen? Emilio Coser, ¿Y para mí? Emilio, ¿Cómo te diuen? Emilio Coser, Pero això és para mí com és? Emilio, Tot complet, com és tot complet? Emilio Coser Martín Gómez. Digue-li que futbolista! Emilio. Emilio Coser. Va, pero para mí... Estás rayando la masa, hostia. Bueno, Emilio, ¿els xulos com estan? De categoría. De cine. Una poca vergonya, no nyal. El xurro una poca vergonya, no nyal. No, per què? Que ho diu... El gelat està de cine. Xurro no nyal. Ja volia mullar. S'ha cortat, bonito. Ai, adiós. Enginy i gràcia aplicats al vídeo domèstic. Emilio José. Emilio José. Emilio José. Eres creatiu? Un aficionat de les gravacions amb mòbil o càmera? En el Bon Dia Comarcal tenim el Video House, un apartat reservat per a tu. Envies els teus vídeos graciosos, artístics o qualsevol que siga la teua iniciativa i prompte, molt prompte, els veuràs en esta pantalla. Ixes són les imatges dels telespectadors, ja saben que no esperem imatges de gran qualitat perquè poden ser d'un mòbil, d'una càmera domèstica. La qüestió és que li donem el protagonisme a tots vostès.